One. Espanya i Catalunya al segle XIX, quarta part. Al final d'Isabel II i el sexenni democràtic. Els últims anys del regnat d'Isabel II estaran marcats per una crisi molt profunda. Tres àmbits d'aquesta crisi. Problemes econòmics, l'economia no es remuntava. Autoritarisme del govern, com ja hem explicat, tant moderats i Unió Liberal s'anaven alternant al poder. Monopolitzaven el govern. No deixaven que cap d'altra força política entrés a formar el govern. Com ho feien? Doncs mitjançant la censura, les notícies que no s'agradaven eren censurades, no sortien, i una dura repressió. I després un aspecte social, la vida privada de la reina, i és que Isabel II era comentari continu d'escàndalos. Doncs per què era la vida d'Isabel II tan escandalosa? Primer perquè tenia molts amants, molts nuvis, relacions tortuoses, i és que aquesta dona, que era Isabel II, doncs va tenir una vida realment dura, una infància molt dura, marcada pel desafecte de la seva mare. La seva mare va agafar la regència d'Isabel perquè només tenia 3 anys, però quan va poder va marxar, i va marxar de la regència i va marxar del país i va deixar Isabel II sola. A més, la mare doncs, ràpidament va refer la vida amb una altra parella. És a dir, que era una dona que emocionalment estava molt marcada. I arribem a l'any 1866, on progressistes i moderats firmen el Pacte d'Ostende, on acordaran expulsar els Borbons i democratitzar la vida política. Però d'on ve aquest Pacte d'Ostende? Doncs aquest Pacte d'Ostende ve de la sublevació del quartel de Sant Gil, un quartel d'artilleria on es sublevarà. I al cap d'un mes, la reina allò no li agradarà i dirà a O'Donnell què passava, que no havia fet, doncs, no havia aturat la revolta com s'havia de fer. I és que O'Donnell el que va fer va ser afusellar, com veiem aquí, a 66 sergents del quartel de Sant Gil per aturar la revolta. Però a Isabel II li va semblar poca cosa. Doncs, al cap d'un mes, tant progressistes com moderats es van reunir a la ciutat belga d'Ostende i allà van signar doncs, que el seu objectiu era expulsar els Borbons i democratitzar la vida política. Un any després, el 1867, s'uniria a la Unió Liberal. Aquest pacte es va unir perquè O'Donnell va morir i es va unir per això igual no s'haguessin unit. Avancem. Sexenni democràtic, del 68 al 74. El govern provisional va durar 2 anys, acabarà el 70. El 1868 ni un pronunciament liderat pels generals Serrano i Prim, que faran fora Isabel II i la faran fora d'Espanya. Aquesta revolució és coneguda com la Gloriosa i és una revolució que ve del Pacte d'Ostende, on s'havia acordat l'expulsió dels Borbons. Es farà un nou govern provisional, presidit per Serrano, i convocaran unes Corts i alhora també aquestes Corts aprovaran la Constitució de 1869. Una Constitució amb una declaració de drets àmplia, un sufragi universal masculí, aquí encara les dones no podien votar, i es mantenia la monarquia. Això sí, Serrano, que era el president del govern, faria de regent fins trobar un rei. L'encàrrec de trobar un rei, la persona encarregada de trobar un rei va ser el general Prim. I entrem aquí al regnat d'Amadeu I. Resulta que el general Prim, president del govern, que era l'encàrrec de buscar, trobarà un candidat, el més adient era l'italià Amadeu de Savoia. Però quan el va seleccionar i el viatge cap a Espanya, doncs el general Prim el van assassinar a Madrid. Per tant, quan va arribar aquí Amadeu de Savoia, es quedava sense el seu validor, el seu principal validor, que era el general Prim. Per tant, Amadeu I arribarà aquí a la corona amb greus problemes. Era un rei jove, respectava la legalitat vigent, però la seva posició era supercomplicada. Oposició dels monàrquics, que volien Borbons. L'Església, a un monarca renovador progressista, tampoc el volia. Republicans, evidentment, no. Un republicà no vol una monarquia, per principi. I a més, una part de la població pensava que era un rei estranger i no el volia. A més, a Amadeu I li van esclatar 2 conflictes, la insurrecció de Cuba, una de les colònies que tenia Espanya, Cuba, que al final acabarem perdent, i una nova guerra carlina. En tot plegat, el 1873, Amadeu I diu: abdico, deixo la corona perquè això no ho puc arreglar.
Arribem a la Primera República, del 73 al 74, una república molt breu, com veureu ara. Al 1873 les Corts proclamaran la Primera República, neixeran greus problemes perquè la majoria dels grups polítics eren monàrquics. A més, els republicans entre ells no s'aclaraven. Uns volien una república federal i un altre volia una unitària. La Tercera Guerra Carlina i la Guerra de Cuba. Tot plegat era un còctel difícilment portable. En 1874, el general Pavia farà un cop d'estat dissoldre les Corts al mes de gener. Serrano serà el president del govern i al desembre n'hi haurà un pronunciament de Martínez Campos que restaurarà la monarquia i la dinastia dels Borbons. Per tant, aquest període sense dinastia dels Borbons s'acabarà el 1874. Moltes gràcies per la vostra atenció.